La diferència salarial entre homes i dones a Catalunya és del 24% de mitjana. Això significa que per cobrar el mateix per la mateixa feina, les dones haurien de treballar 2 hores diàries més. I 2 hores és el que els sindicats proposen com a aturada el 8 de març per reclamar la igualtat laboral de les dones. El que se reclama són polítiques encaminades a que hi hagi una igualtat a nivell social perquè el fet de ser dona no li repercutisca en un futur, tant en cotitzacions com en reduccions de sou. Les dones que estan contractades, el 75% d'aquestes tenen contractes parcials o temporals. Per tant, se veu clarament aquesta precarietat que viu la dona dins de la precarietat existent ja dins el món laboral. No és una vaga de dones, és una vaga per sensibilitzar la societat de la problemàtica de les dones. Han fet arribar una moció als ajuntaments on s'insta a legislar a favor de la igualtat salarial i de les polítiques socials per conciliar el treball domèstic, les cures i la maternitat, així com per impulsar plans d'igualtat dins de les empreses, com ja ha fet l'Ajuntament de Tortosa. I per tant, a dia d'avui tenim un pla d'igualtat i tenim un pla de polítiques de dones. El pla d'igualtat és més de l'àmbit intern de l'Ajuntament, el pla de polítiques de dones afecta totes les polítiques que portem a terme des de l'Ajuntament de Tortosa. El dijous 8 de març es convoca una concentració davant de l'Ajuntament de Tortosa a les 12 del migdia i una altra a les 6 de la tarda que convoquen els sindicats CGT, IAC, CATAC i el CPC a la plaça Barcelona. El pressupost que se dona per a polítiques de dones pràcticament és zero. És una autèntica burla cara a les dones. Per tant, les dones estem fartes. En aquest cas, reclamen també l'obligatorietat dels permisos de maternitat i paternitat, la reestructuració de les jornades laborals per conciliar el treball domèstic i una renda bàsica per les dones que es dediquen a atendre familiars dependents.